Benvinguts al Visor Menut. Aquest visor és una eina interactiva que permet accedir a les imatges processades provinents del satèl·lit Menut. Aquesta missió satel·litària ha estat impulsada per la Generalitat de Catalunya, gestionada per l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya amb el suport tècnic de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i adjudicada a l'empresa Open Cosmos. Tot plegat en el marc de l'estratègia New Space de Catalunya. El Visor Menut inclou també imatges de Catalunya de Sentinel-2, la missió del programa Copernicus de l'Agència Espacial Europea. En aquest tutorial us expliquem el funcionament d'aquesta aplicació web, com carregar, visualitzar i configurar imatges de satèl·lit i les opcions d'aquest visor interactiu de mapes. Com podeu veure, en pantalla tenim la vista inicial que se'ns mostra en carregar el visor, la imatge resultat del mosaic i la correcció geomètrica de les imatges mensuals de Sentinel-2 de tot Catalunya. Al centre i a l'esquerra hi ha un panell amb diferents seccions, entre les quals es troba oberta l'opció Cerca imatges. En aquesta secció hi ha una sèrie de filtres, un calendari i també un botó de cerca. Per visualitzar imatges de satèl·lit en primera instància sense aplicar cap filtre ni cap període temporal, l'únic que hem de fer és clicar al botó de cerca. En fer clic es desplega el primer menú d'aquest panell, Imatges de satèl·lit, amb una llista amb tots els resultats. En no haver aplicat cap filtre, per defecte es carreguen tots els resultats disponibles. En passar el cursor per sobre de les opcions, al mapa apareix un requadre. Aquest requadre és l'extensió territorial de cadascuna d'aquestes imatges, del Menut, del Sentinel-2 o d'altres fonts de dades. Per carregar una imatge sobre el mapa, el procés és molt senzill. Simplement, hem de fer clic sobre la imatge de la llista que vulguem i apareix sobre el mapa. Per canviar-la i afegir-ne una altra, només hem de fer clic sobre la nova imatge desitjada i automàticament es carrega sobre el mapa. Un cop hem carregat la imatge sobre el mapa, tenim diferents opcions. La primera és veure les seves característiques. Es fa clic sobre el botó d'informació i a la part dreta surt un panell amb totes les propietats d'aquesta imatge. Una altra opció és editar-la. Si fem clic sobre el botó Editar capa, en el panell dret es mostren les propietats de la imatge i algunes opcions de compartir-la o de configurar-la. En primer lloc, veiem l'opacitat. Arrossegant el selector podem modificar en percentatge l'opacitat de la imatge. També hi ha el botó de descarregar, que descarrega tota la imatge en el seu format original, TIFF, que després podríem carregar sobre els sistemes d'informació geogràfica o allà on ens interessi. I a més, s'obren les metadades de la imatge. El botó de compartir genera un enllaç que, si es carrega en un explorador web, obriria el mateix visor amb aquesta imatge ja carregada. Per últim, tenim la secció de configuració de bandes. En aquest cas, el que podem fer és combinar les diferents bandes espectrals en què tenim les imatges en els diferents canals de visualització i generar així diferents composicions. Per defecte es veu amb el color natural, l'original, que és RGB. Arrossegant els diferents canals sobre els diferents punts de visualització, en aquest cas el canal infraroig, podem muntar una visualització infrarroja o la combinació que ens convingui. Aquesta configuració només està disponible per a les imatges del Menut, ja que les del Sentinel o d'altres fonts ja venen precompostes. Com hem dit abans, per canviar una imatge i visualitzar-ne una altra, simplement cal fer clic sobre una de les imatges de la llista. Passem a visualitzar una imatge, ara del Sentinel-2, i veiem com, en aquest cas, la cobertura és de tot Catalunya. A la configuració de la imatge, observem també que ha desaparegut l'opció de composició de bandes, però es mantenen les opcions d'opacitat, descàrrega i compartir. Per deixar de visualitzar una imatge en el visor, tenim diferents opcions. La més senzilla, a part de clicar sobre una altra imatge, és desactivar-la. Es fa prement aquest botó de l'ull, que automàticament elimina aquesta capa del mapa, però la manté a la llista dels resultats. Per eliminar una imatge i esborrar-la de la llista de resultats, hem de fer clic sobre la creu. Tornem ara a la secció dels filtres. La seva operativa és molt senzilla. Tenim l'opció de filtrar entre les imatges del Sentinel i del Menut. En futures edicions es podran incorporar, si és el cas, altres fonts de dades.
Els filtres també permeten seleccionar per format, segons les necessitats específiques de l'usuari. Per exemple, en el cas del menut, es poden triar imatges de nivell LUN, que són suficients per a treballs d'interpretació bàsics i detecció de canvis temporals en geometria. Adequades per a l'anàlisi de la resposta espectral i dels canvis temporals en radiometria amb una bona precisió geomètrica, o imatges del nivell L2A, que són excel·lents per a qualsevol tipus d'anàlisi, inclosa la determinació de variables biofísiques. Si voleu més informació tècnica al respecte, podeu trobar-la a la pàgina web de l'ICGC en la secció sobre l'estratègia New Space. En el cas del Sentinel, podem filtrar entre color original i infraroig. Per al menut, podem filtrar entre correcció atmosfèrica, escollint exclusivament el format L2A, o sense correcció atmosfèrica. Si volem veure només imatges del menut, simplement desactivaríem l'opció Sentinel i clicaríem sobre Cerca. En els resultats apareixen tan sols les imatges del menut. En el cas del Sentinel faríem el mateix, desactivaríem el menut. A més, podem desactivar, per exemple, les imatges de color original per mostrar només les infraroges del Sentinel. Aquests filtres fan que l'usuari pugui adaptar fàcilment la visualització segons els requisits del seu treball. En el visor menut s'ha implementat un filtre referent a la cobertura de núvols. Aquest filtre és molt senzill. L'únic que fa és filtrar aquelles imatges en base a la seva cobertura màxima de núvols. Amb el 0% es mostrarien totes les imatges sense cap núvol i, en aplicar un 100%, es mostrarien totes. Finalment, el filtre del calendari permet seleccionar un període temporal i veure les imatges que es troben dins d'aquest període. Per exemple, podem visualitzar imatges des del 15 de febrer de 2023 fins a la darrera imatge processada del menut. Faríem clic a cercar i veuríem els resultats. I passem ara a l'últim mètode de cerca que tenim en el visor, la cerca interactiva per localització. Hi ha dues opcions que funcionen de la mateixa manera, cercar per punt o cercar per polígon. En el cas del punt, només s'ha de fer clic sobre un punt del mapa. Per exemple, fem clic sobre el Delta de l'Ebre i veiem com es mostren les imatges del menut que comprenen aquesta zona del delta. I després, tota la llista de les imatges Sentinel que, com és lògic, en tenir tota l'extensió territorial de Catalunya, sortirien en qualsevol cerca quan féssim clic sobre qualsevol punt del territori català. A la darrera secció d'aquest menú principal hi ha el comparador. Permet carregar dues imatges diferents al mapa i, arrossegant el selector, veure les diferències. Per seleccionar les imatges i carregar-les a banda i banda del mapa, hem de fer clic als seus respectius selectors a la part inferior. Veiem que es despleguen totes les imatges ordenades per data, tant del Sentinel com del menut. I, per carregar-les, simplement hem de fer clic sobre una d'aquestes opcions. En aquest cas, hem clicat sobre novembre del 2023 i a l'altre mapa podem carregar una altra imatge d'una altra data. Veiem també com es carreguen. En aquest moment, el comparador dinàmic ens permet moure'ns sobre el mapa arrossegant el comparador i veure les diferències en el territori. El visor menut està finançat en una quarta part pel Fons de Transició Nuclear. Per aquest motiu, en aquest apartat podem visualitzar el territori català beneficiari d'aquest fons i, quan cerquem imatges, veure quines imatges tenim disponibles d'aquestes poblacions. En aquest apartat hi ha la informació i els enllaços per saber més sobre l'estratègia New Space del Govern de Catalunya. El menú secundari, molt més senzill, té l'opció de generar una imatge en base de la seva mida, resolució, orientació i format. A l'apartat Com funciona hi ha el vídeo que estem veient ara mateix. Podem compartir el visor a través de diferents canals o xarxes socials. Podem seleccionar l'idioma i aquí tenim la secció de consideracions legals i de contacte.
I ja per finalitzar, a la part inferior dreta del visor hi ha un panell d'opcions interessants. Tornar a la visualització inicial fent clic sobre aquesta caseta o obtenir una captura ràpida georreferenciada de la imatge que s'està veient en el visor. En aquest cas seria en format PNG. Aquesta captura inclou un fitxer amb les coordenades per si volem utilitzar la imatge en un sistema d'informació geogràfica. Per últim, el botó CSE, Find My Location, enfocat a dispositius mòbils, serveix per geolocalitzar l'usuari. Esperem que aquest tutorial us hagi estat d'ajuda i ara gaudiu de totes les funcionalitats del visor menut.